El Palau de la Música Catalana és un auditori modernista dissenyat per l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner entre 1905 i 1908. Està construït, sobretot, amb ferro, vidre, ceràmica i maó, i es troba a Barcelona, al barri vell de Sant Pere. Per tractar-se d'un auditori, el Palau de la Música té unes dimensions petites però molt ben aprofitades. Està construït, com ja hem dit, amb ferro, maó i vidre, amb una gran ornamentació de ceràmica. El sistema constructiu del palau és una barreja entre arquitravat i voltat i té una planta amb una forma no definida, sinó que és una adaptació a l'espai que l'arquitecte tenia. L'Orfeó va situar la seva seu en aquell lloc i no en l'Eixample perquè volia ser a prop de tots els seus membres. Domènech i Montaner utilitza una estructura de bigues de ferro com a esquelet de l'edifici i suporta el pes en punts estratègics. Això li permet, com en el gòtic, fer desaparèixer els punts de càrrega i, per tant, pot obrir grans finestrals. L'espai interior principal de l'edifici està dividit en tres parts. Just a entrar, en l'accés, s'hi troben les escales monumentals que duen a l'auditori, on hi ha les llotges i les butaques. L'auditori està davant de l'escenari, però no hi ha una separació clara com en altres auditoris, sinó que tenen una certa continuïtat. L'escenari està flanquejat per un arc escultòric fet per Pau Gargallo. L'escenari també està decorat amb escultures i mosaics ceràmics. Pel que fa a la il·luminació, tot l'edifici està ple de grans vitralls que l'omplen de llum. A l'auditori, a més, hi ha una gran claraboia en forma de cúpula invertida que, a més de crear una gran impressió visual a l'espectador, deixa entrar molta llum i serveix, també, d'element unificador de tota la sala. La llum obsessionava Domènech i Montaner, que, per il·luminar homogèniament la sala, va obrir un pati d'uns 3 metres a la part esquerra de l'edifici, tot i el limitat espai que tenia, per poder obrir els finestrals a l'auditori. Tot l'espai interior destaca per l'exquisida ornamentació que l'omple. Totes les columnes de l'edifici estan decorades amb ceràmica i no n'hi ha dues amb la mateixa sanefa. A més, tots els vidres també estan decorats i, fins i tot, el sostre de l'auditori té formes capritxoses inspirades en la natura. El palau té dues façanes de maó vermell vist que es poden dividir en 3 parts. La planta baixa està composta per arcades decorades amb ceràmica. A més, destaca en el xamfrà de l'edifici l'escultura de Miquel Blai anomenada la Cançó Popular. La tribuna està decorada amb arcs apuntats i columnes amb mosaics coronades per busts i té una espècie de contrafort còncau al damunt. Finalment, coronant les columnes, hi ha un àtic amb més mosaics i una cúpula. Després de les últimes reformes, ha sorgit a la llum una nova façana, l'actual façana principal, que sorprèn perquè, tot i que no estava previst que algun dia es mostrés al públic, l'arquitecte la va realitzar amb molta cura i amb una gran riquesa de materials, potser perquè treballava amb minuciositat perquè Déu sí que ho veia. El Palau de la Música Catalana pertany a l'estil modernista, caracteritzat per l'apropament a la naturalesa, de la qual emprèn formes i símbols. També es caracteritza per la profusa ornamentació que utilitza, creant ambients i decoracions plens de fantasies. El modernisme català, a més, incorpora un cert retorn al passat utilitzant materials antics com el totxo. Domènech i Montaner, a més, omple el palau de símbols nacionals, d'acord amb el sentiment nacionalista que estava creixent des de mitjan segle XIX a Catalunya. La funció del Palau de la Música és de seu de l'Orfeó Català i sala de concerts. L'encarregà l'Orfeó Català i, tot i que va poder invertir poc pressupost, ara és un dels emblemes de la música catalana. Les escultures de l'escenari són una al·legoria a la música popular i a la música clàssica. La part esquerra d'aquest representa unes formes capritxoses i inspirades en la natura, representació del folklore català. I la part dreta, un bust de Beethoven i la cavalcada de les Valquíries de Richard Wagner, compositor molt valorat a la Barcelona de l'època, representen la música clàssica europea, més formal. El fort caràcter catalanista de l'Orfeó va fer que el Palau de la Música adquirís un gran valor simbòlic. La vinculació a l'entitat dels artistes catalans més carismàtics, la utilització de referents populars i les al·lusions a la pàtria catalana van fer de l'edifici un gran emblema patriòtic, lligat al moviment cultural de la Renaixença. De fet,
El mateix Domènech i Montaner va dir que el Palau de la Música Catalana serà el temple de l'art català i el palau del nostre renaixement. Lluís Domènech i Montaner es pot considerar un antecessor del racionalisme. A les seves obres trobem una concepció global de l'edifici, amb espai interior i els plans perfectament definits, i l'utilització de materials i tècniques innovadores com a element expressiu. La seva personalitat innovadora, el seu pensament teòric i el conjunt de la seva obra arquitectònica fa que hagi estat considerat com a una de les màximes figures del modernisme a nivell mundial. Va fer obres tan importants com l'Hospital de Sant Pau, el Castell dels Tres Dragons o la impremta Montaner i Simon. Per fer el Palau de la Música va ser influït per l'Auditorium de Chicago, de l'americà Louis Sullivan, autor, també, d'una obra tan important com els magatzems Carson, de la mateixa ciutat. L'obra de Domènech i Montaner ha estat model per artistes modernistes posteriors o contemporanis de l'autor, com ara Puig i Cadafalch. El Palau de la Música Catalana va ser declarat Bé d'Interès Nacional l'any 1971 i també Patrimoni de la Humanitat el 1997.